Vale, hem fet un robot que és un poc difícil perquè té moltes peces. Després hem programat primer ficant-li la potència del motor. Hem fet que tirarà per davant i hem posat el temps que volíem fer això. Després hem ficat l'escala de color, l'hem ficat una musiqueta i després que anara cap a detrás. I després hem parat el motor. I aquest és el nostre robot. Ah, el color, el color. Espera. Un moment. Que deu ser tot això que hi ha aquí. El 6. I ara lo connectaremos i haremos lo que hacemos dictados. I ara... Ay, ¿me lo pasas? No. Sí. Y eso es el que fa el nuestro robot.